Sí, doncs una mica l'iniciativa d'aquesta acció ha estat voler promoure una setmana amb unes jornades culturals vinculades amb el món de l'esport de cares a facilitar o intentar transmetre als nens i nenes de la nostra escola els valors que acaba comportant l'esport a nivell d'esforç, de creixement personal, de dedicació, de professionalitat, i hem cregut que la millor manera de fer-ho possible era apropar gent de la ciutat d'Olot, algun gent que no coneixíem i d'altres familiars directament relacionats amb l'escola, ja a nivell de pares, a nivell de fills de mestres o coneguts que podíem acabar tenint, i ens han presentat diverses modalitats esportives, ja han set atletisme, triatló, judo, ciclisme, natació, i en aquest dimecres hem fet unes jornades a nivell de Ciutat d'Olot en les que hem acabat fent tot un seguit d'exhibicions en les que mostràvem aquests esports de manera breu i escueta, però perquè els nens poguessin fer-se'n una idea de les hores de dedicació que comportava poder arribar a aquests nivells d'èbit com han assolit aquests esportistes. Aquests esports han estat triats no del tot aleatòriament, sinó en funció de aquesta gent que coneixíem que estàvem practicant a nivell de Ciutat d'Olot, però que ens projecten com a ciutat de manera nacional i de manera internacional, i era una manera que creia molt bona per poder acabar apropant aquests esports que són més minoritaris, que normalment no tenen tanta difusió a nivell dels mitjans de comunicació, però que també tenen moltes hores d'esforç, de dedicació darrere per poder arribar en els podis o en els estadis que ells acaben aconseguint. Hem tingut exhibicions de tennis taula, de tir amb arc, també d'un parell d'arts marcials diferents, però dutes a terme per les mateixes persones, que teníem la sort que les dues vegades acabaven practicant, que eren el judo i el jiu-jitsu, i la darrera de les aportacions ha vingut a càrrec d'algunes de les patinadores del Club Patinatge Artístic Olot, que ens han fet una mostra molt breu a nivell d'individuals, ja que amb aquesta franja horària que ho estaven duent a terme era molt difícil poder mobilitzar totes les patinadores. Però des d'aquí aprofitem a tota la gent que ha passat per la nostra escola, la que passarà al llarg dels propers dies, i a la gent que ens ha fet l'exhibició aquesta tarda, per donar-vos el nostre agraïment. La intenció és que cada any puguem repetir jornades, però cada any vinculades amb una branca, amb una faceta diferent. En principi ja tenim alguna proposta en ment de cares l'any que ve, hi ha bastants de números que estigui vinculada amb el món de la música, que siguin unes setmanes culturals relacionades amb el món de la música, i ara ja un cop finalitzem les jornades d'aquest any i n'hagin fet un tancament i una valoració, ens posarem a treballar per a les jornades de l'any vinent.